Descobrir. Realitat. Igualtat. Consciència. Transformació. Sud. Conèixer. Els camps permeten conèixer el més important d'un país, la seva gent, les persones. Els camps són una oportunitat per descobrir la realitat del sud en primera persona. Fer un camp va despertar la meva mirada crítica envers el món. Per mi camps és conèixer el món i conèixer a mi mateix. Els camps han suposat un canvi a la meva vida, tant a nivell personal, a nivell laboral i en moltíssims sentits. Ho heu de fer-ho. Si fas un camp, acabaràs descobrint moltes coses de tu mateix que desconeixies. Ho has de viure.